El 10 de gener, Carles Puigdemont va ser investit president de la Generalitat de Catalunya. I és per això que des de Ràdio Televisió de Cardedeu hem volgut sortir al carrer per saber què en pensen els nostres veïns i veïnes. Jo no sé per què ha sortit així de repent, no entenc per què, però bueno, no estic ni en contra ni d'acord. Bueno, sí, si l'altre no acaba de mover les coses, pues algo habrá que hacer, ¿no? Y bueno, ya veremos de cómo es este nuevo presidente, ya veremos. Pero yo no lo conozco, o sea, ya veremos, ¿no? El president de la Generalitat per mi és, crec que serà un bon president. A més m'encanta l'humor que té, crec que és un humor molt fi. Totalment d'acord, i esperem d'ell, anem a dir, pot tindre la independència d'una manera total i absoluta i que pugui ser una cosa molt bona i que ho serà per tot Catalunya. No, és l'alcalde de Girona, ho era, i bueno, diuen que presumptament ha robat diners i no sé, una mica lío allà. Sí, ja em va bé. Sí, sí. Per què? No sé, tampoc està a les meves mans decidir qui és el president de Catalunya. Com es diu el president de Catalunya? I ho sabies? Sí, Carles Puigdemont. Molt bé, doncs mira, ja ho tens. La veritat és que no la coneixia. Després m'ha sonat que era l'alcalde de Girona, però no. Home, sí, de moment és el millor que podem tenir. Esperem que ho faci molt bé i que ens porti cap a la independència. Sí. Per què estàs d'acord? Porque creo que ya era hora que se fuera el otro para que entrara este. Sí, claro, ¿por qué no? Es veu que serà competent, em sembla. Bueno. Competent per Catalunya, clar. Doncs no. Per què no? Perquè em sembla molt malament que l'hagin posat a dit sense que sigui el primer que sorti a la candidatura. Trobo que si hauria, en cas de que el senyor Mas no sigués el nou president, hauria d'haver estat el senyor Raül, no me'n recordo del cognom, que era el primer de la candidatura. Doncs molt bé, la qüestió era arribar al procés cap a la República, la qüestió qui anava cap a ajudar-nos per arribar a la fita era el de menys, no volien el senyor Mas pel que fos, i la qüestió és que em sembla perfecte, la qüestió és intentar arribar a la fita, a mi em sembla molt bé. No ho conec, només l'he sentit en algunes entrevistes, però bueno, m'agrada. I com que es va arribar tant al límit, pues, sembla que la cosa s'ha desencallat, pues sí, vagi-la, bona. Pues sí, la cosa s'ha desencallat i sí. Si ho farà bé o no ho farà bé, no ho sabem. I a nivell espanyol, el Partit Popular pressiona el PSOE per formar govern amb el PSOE i Ciutadans. Veiem què n'opinen pels carrers de Cardedeu. Entre PP, Ciutadans i PSOE. No sé. En principi no, però m'és igual, perquè jo no els he votat, o sigui que... Sí, ens han estat barallant perquè no volíem nosaltres, ara perquè han de fer un pacte. No sé, no li trobo la gràcia. Per una part penso que pot anar bé, perquè si el PP governa, més independentistes hi hauran, i per l'altra penso que serà més del mateix del que ha passat durant aquests 4 anys. És a dir, no ho tinc pas gens clar. No molt, depenent. Depenent de com es faci aquest pacte, perquè si renunciem a la nostra independència, llavors ja és depenent de què s'arribi. Pues porque no me gusta el rollo que llevan y no me gustan ellos y bueno, pues ya está. Pues es una otra ultradereta de la que més estan acostumats a passar encara més minca. Confiem en el govern d'aquí de Catalunya i que tots dient s'obliden d'ells ja pràcticament per lo que queda. Pues no gaire. Per què? Més que res perquè si uns són de dreta i si uns són d'esquerra no tenen que estar junts. Bueno, que facin el que vulguin, allà no m'afecta. M'afectava més si ho feien aquí a Catalunya, allà, mira, que facin el que vulguin. Porque la gente joven es mejor que salgan para que los abuelos no vayamos a retiro. No. De moment em sembla que ha tingut la investidura el president que serà de la Generalitat ara i, bueno, i va estar molt bé i tot això. I esclar, esperem a veure què passarà i jo no sé el que passarà. Esperem a veure si s'arreglen les coses. No, tampoc. Per què no? Perquè són posicions molt... Ciutadans i PP estan, sí, a prop, però trobo que els altres no tenen res a veure políticament. Uns són esquerra, els altres són la dreta,
no ho trobo just per la gent que els ha votat, però bueno. No. Per què? Perquè voldria un canvi, que es canviés. No sé, no deien que havia d'haver-hi un canvi per tot, per anar millor. No. Les coses estan molt malament i semblava que si hi havia un canvi, potser algú... No sé si podríem fer res perquè tot està molt malament, però no, m'agradaria que hi hagués un canvi. Cares noves. Home, perquè el PP és anar 40 anys enrere, i Ciutadans també. I el PSOE s'agafa on es pot. Malauradament són les tres forces polítiques que suposo que fan fons comú en contra dels Junts per Sí, per, bueno, i contra la independència, suposo, no? El govern municipal de Cardedeu vol promoure els desplaçaments caminant o en bicicleta dins la vila. Amb aquest objectiu s'ha dissenyat ampliar la zona de vianants al centre de la vila i alhora es vol acabar de connectar les escoles mitjançant carrils bici. Camp Manent és l'única que queda per integrar-se en aquesta xarxa. Cardedeu ampliarà la seva zona de vianants al centre de la vila. Aquesta ampliació afectarà el carrer Doctor Klein i la carretera de Cànoves. Per portar a terme aquesta pacificació del trànsit, l'Ajuntament comptarà també amb el finançament de la Diputació de Barcelona, ja que hi ha un tram gestionat per aquest ens provincial. A la zona de Klein i carretera de Cànoves hi ha un ús comercial important i, com et deia, és una zona que es talla habitualment. És a dir, ja hi ha molt més ús que fa incompatible de dir doncs ara és una zona de cotxes, ara és una zona per vianants i la prioritat és aquesta. És a dir, creiem que estratègicament té més potencial aquella zona pels usos actuals i per tant s'ha prioritzat la inversió en allà. Aquest projecte s'integra dins el pla a Cardedeu amb bici a peu, on a més d'aquesta illa de vianants es contempla connectar totes les escoles i parcs del municipi mitjançant carrils bici i impulsar camins segurs perquè els alumnes vagin caminant fins als centres educatius. Des de l'Ajuntament també s'està estudiant com transformar l'espai públic en fórmules de baix cost. A través de processos de participació ciutadana es pretén col·locar jardineres o bancs que canviïn l'ús dels carrers amb poca inversió. El sistema porta a porta permet augmentar els percentatges de reciclatge i, per tant, reduir la fracció de rebuig. Tot i que a Cardedeu les dades se situen lleugerament per sobre de la mitjana entre els municipis de la comarca amb contenidors al carrer, l'Ajuntament es planteja implementar el sistema porta a porta per millorar les estadístiques. Recollint les escombraries a través de contenidors comunitaris en el carrer, només s'aconsegueix reciclar el 40% dels residus. Cal tenir en compte que tot el que no es recicla necessita d'un tractament més costós. Per tant, augmentar els percentatges de reciclatge suposa un retorn tant a nivell ambiental com econòmic. És per això que l'Ajuntament de Cardedeu s'està plantejant recollir els residus mitjançant el sistema porta a porta. Amb un sistema que cada dia es recull un tipus de brossa, ja molt ben pensat, molt ben estudiat, perquè no haguem d'aguantar moltes de les nostres deixalles a casa, però amb això s'aconsegueix doncs, un major control i sobretot uns majors resultats que arriben a pujar al 60, 70 i fins i tot al 90% en algun municipi amb el reciclatge. L'estudi per considerar la viabilitat del porta a porta a Cardedeu es farà aquesta primavera i en el cas que es consideri oportú iniciar-ne el servei, es posaria en funcionament a finals de 2016. A més, l'Ajuntament el posaria en marxa de cop a tot el municipi. Un cop acabat el 2015, és hora de fer-ne balanç. A nivell meteorològic, el 2015 es pot resumir com un any calorós i sec. Les temperatures s'han situat per sobre de la mitjana gairebé en tots els mesos i les pluges s'han concentrat al març, al juliol i a l'agost. L'any va acabar també amb un desembre en consonància amb la resta de l'any. Temperatures elevades i falta de pluges. El 2015 no ha estat l'any més calorós. Tampoc ha estat el més sec. A Cardedeu, des de l'inici dels registres l'any 1950, hi trobem que el 2006 va ser inclús més càlid. En concret, la temperatura mitjana d'aquell any va ser una dècima major que el 2015 i s'enfilava fins als 16,6 graus de mitjana. També hi ha anys en què ha plogut menys, com el 2012, amb 50 litres menys que els 477 d'enguany. No obstant, el que és realment atípic és la combinació d'aquestes elevades temperatures i l'escassetat de pluges. Aquest any s'han donat dues circumstàncies, que ha sigut un dels calents i un dels secs. És a dir, ha fet temperatura molt més alta de la normal i ha fet pluja per sota de la normal. Les dues circumstàncies potser no es donen massa sovint. Es donen anys de menys pluja que aquest
hi ha anys que la temperatura ha sigut una mica més alta que aquest, no masses. Potser sí que no s'havia donat cap vegada la combinació de les dues coses alhora. A més, l'any també ha acabat amb un desembre particular. A banda de ser el més càlid dels últims 25 anys i l'únic del que se'n té constància en què el termòmetre no ha baixat de 0 graus, des de l'Observatori de Cardedeu, a més, no s'ha registrat que caigués ni una sola gota d'aigua provinent de pluges. Amb tot, l'elevada humitat relativa de l'atmosfera està pal·liant, de moment, els efectes de la sequera i el risc d'incendi. La setmana passada vam tenir la Clara Mas, membre de l'Escallot, al plató per parlar del Tastautors, el qual ja ha començat i avui parlarem dels concerts que van tenir lloc divendres a la nit. Un centenar de persones es van apropar fins a la Sala Sarau per gaudir del doble concert de Lídia Sanz i Vercel. El Tastautors va tornar a complir amb una de les seves premisses, donar a conèixer grups nous d'arreu de Catalunya. En aquesta ocasió, la sorpresa va venir de la Vall d'Aran, cantant en occità a Lídia Sanz. Ben pocs entenien el que explicaven les cançons, però mica en mica va desvetllar el significat de les lletres. Divendres ens va presentar el seu primer disc, Et Paradis ei en tu, el paradís que hi ha en tu. 12 composicions pròpies que busquen el paradís, les llums i les foscors que s'amaguen a l'interior de les persones. Amb ritmes com la rumba, el reggae i el soul, va animar la gent que van aplaudir fins que l'artista va fer bisos. I de la Vall d'Aran vam anar directes al País Valencià. Vercel ja va venir a Cardedeu el mes d'octubre en aquell concert d'homenatge a Ovidi Montlló. Ara el grup del COI venia preparat per a mostrar les cançons del disc Arguilaga. En format trio ens va presentar les cançons d'aquest disc on el gran protagonista és el foc, un disc amb veu pròpia on s'ajunten la cançó, l'arrel i la modernitat. A través de la cançó d'autor, el rock, el pop i el folk ens expressa emocions i la seva visió de la societat. Els concerts seguiran aquesta setmana i ho faran de la mà del grup Granollerí, Setembre, i de l'espectacle Ovidi el cul. I ara ens remuntem 30 anys enrere quan es va implantar l'impost sobre el valor afegit, l'IVA. Des d'aleshores ha augmentat gradualment. Un dels objectius era incrementar els ingressos de l'Estat, tot i que avui en dia continua havent una diferència superior a la mitjana europea entre el que s'hauria de recaptar i el que finalment s'acaba ingressant. Hem recuperat imatges del 1986 quan es va implantar i entrevistat de nou alguns dels botiguers per veure com els ha afectat. Fa 30 anys de l'implantació de l'IVA i en aquest temps l'impost sobre el valor afegit que recau sobre el consum ha patit pujades progressives. En el 1986, però, no sabien exactament com aniria. És el que jo puc dir a nivell de renda, restricció i hospedatge. Podem dir doncs, que l'IVA a nosaltres ens afecta al 6%. Llavors, els hotels de 4 estrelles i de luxe i els restaurants de 4 forquilles i de luxe, doncs els afectarà al 12%. Esperar-lo amb esperança, vull dir, és un impost que fins al moment molt clar no el tenim. Sabem que s'haurà d'aplicar, però la fórmula encara exacta no la sabem, perquè nosaltres, el nostre RAM, aquí per lo menys al Vallès Oriental, precisament nosaltres la setmana que ve tenim de fer una reunió a nivell del gremi per saber exacta la forma d'aplicar-lo. Però de moment de pujar-se molt no crec que s'apugin, perquè ja abans ja hi havia l'ITE, que dels impostos a través dels processos de fabricació anava amb cascada i també i al final ja representava que un 5,5 es convertia en un 9 o un 10 i ara l'IVA serà un 12, doncs pot ser que s'augmentin alguna, però tampoc gran de veritat com molta gent es pensa. Sí, és esperant normal, perquè com que és una cosa ja fixada per l'Estat, nosaltres, generalment quasi tots els comerciants, que no arribin als 50 milions de venda, aquests estarem acollits en les taxes d'equivalència, que és un 12 més un 3. Si tenim en compte que els articles venien gravats amb un 5% i ara vindran amb un 15%, que s'apujaran una mica. Bé, en principi, preocupació
És una cosa nova i en principi doncs, no se sap massa com funcionarà. Bueno, sabem com anirà, però sempre és una incògnita. En funció dels preus, vull dir, és molt difícil de dir-ho. Creiem que hi haurà una inflació, llavors voldrà dir que hi ha una pujada de preus. I aquestes pujades de preus són les que han obligat els botiguers a adoptar noves estratègies. Nosaltres teníem supermercat, o sigui, teníem tot tipus d'alimentació, des de cava, vi, llaunes... I un dia, parlant amb la família, vàrem dir com pot ser que nosaltres comprem una llauna de Coca-Cola doncs, a una pesseta i la venguem a 1,10 i anem a un supermercat i la venguin a 0,60. Llavors vam decidir que nosaltres no podíem competir. Llavors el que vam pensar és que ens havíem d'especialitzar. Llavors ja l'especialitzança va ser doncs, dedicar-nos més al tema fresc i deixar l'altre doncs, pel que treballaven més les grans superfícies. Va ser un canvi totalment radical per a les empreses familiars. El petit comerç, el familiar sobretot, s'ha d'especialitzar en algú. Primer has de donar qualitat i de dir, mira, escolta, nosaltres, per exemple, estem especialitzats en arrossos. Llavors, és que pensem que és una fórmula que hem de fer. Per exemple, a Can Clos doncs, van dir, escolta, nosaltres fem carn. Un vol menjar una bona carn, vés la comprar allà. Nosaltres, doncs, el que vol menjar en un restaurant un carn, doncs, que vagi a una braseria, que segurament ja hi anirà. Que vol menjar arrossos, que vingui aquí, perquè ja ens coneixen amb els arrossos. Aquesta és una de les mesures per fer front a l'IVA i a la competència de les grans superfícies. Tot i així, els seus beneficis s'han vist especialment afectats des de la pujada del 2012. Home, algun preu l'ets de tocar, evidentment, ets de subsistir, però nosaltres el que hem anat fent amb el temps és intentar suportar aquestes pujades mínimament i això repercuteix, evidentment, amb el marge comercial. Això des de, per exemple, des del 2012, que hi ha hagut aquesta pujada tan sèria del tipus mig, que això ens afecta amb tot, ens afecta amb enllumenat, ens afecta amb gas, ens afecta amb qualsevol tipus de servei. I això nosaltres, com aquest que diu, no ho podem repercutir-ho al 100%, sinó que ens ho hem d'empassar. Quan va haver la puja del 6 al 10, em sembla que era, doncs els preus es van mantenir. O sigui, l'IVA ens el van haver de menjar nosaltres sense pujar el producte. Per què? Perquè hi ha molta crisi, hi ha molts establiments, hi ha molta competència i això ens obliga doncs, a ajustar-nos molt amb els preus. Qualsevol persona amb el petit comerç, les pujades d'IVA repercuteixen d'una forma horrorosa. S'han reduït el benefici, a sobre hi ha una crisi. Jo me recordo que els menús, des de fa 30 anys, després del canvi de moneda, amb l'euro, s'ha pujat molt poc. S'ha pujat molt poc perquè el canvi de l'euro va ser molt important pels petits comerços, sobretot. Un dels objectius de la implantació de l'IVA era augmentar els ingressos de l'Estat. Tot i així, continua havent una diferència superior a la mitjana europea entre el que s'hauria de recaptar i el que finalment s'acaba ingressant. Doncs nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou capítol del Batalletes de l'any 1996, on veurem com treballaven els voluntaris de Ràdio Televisió Cardedeu aleshores. Més informació en directe el proper dijous a 2:15 del vespre. Bona nit.